En aquest vídeo veurem les diferents possibilitats de cerca i les opcions per explorar i navegar que ofereix el repositori institucional de la UOC, Lodos. Pots accedir directament al repositori des de l'enllaç que hi ha a la part inferior de la pàgina principal de la biblioteca, o també pots entrar directament a l'adreça URL del repositori openaccess.uoc.edu al navegador. Per localitzar un document al repositori, disposem de diverses opcions de cerca. La cerca simple et permet cercar informació dins del repositori d'una manera ràpida i fàcil. També pots fer una cerca avançada, la qual, a diferència de la cerca simple, et permet fer una cerca més específica per autor, títol, data de publicació o matèria. A continuació, en veiem un exemple. Vegem amb més detall la pantalla de resultats de cerca avançada, que incorpora diverses opcions per visualitzar i ordenar els resultats. Així mateix, amb la cerca simple, també pots restringir els resultats per una comunitat o una col·lecció concreta i triar la manera de visualitzar-los i ordenar-los. Si cliques en qualsevol dels títols, pots veure informació del document, enviar-lo a les nostres xarxes socials, veure'n l'impacte a Google Scholar i Microsoft Acadèmic i exportar-lo a Mendeley. El botó Veure/Obrir permet accedir al text complet i Consulta les estadístiques permet accedir a les estadístiques de visita d'aquell registre. Des de la pàgina inicial, si vas a Tot Lodos, també pots navegar per les subcomunitats i les col·leccions i veure'n les llistes estructurades jeràrquicament. També pots accedir directament a les tres comunitats generals del repositori, Docència, Institucional i Recerca, i navegar per les subcomunitats i col·leccions de cadascuna. Des del cercador de recursos de la Biblioteca Virtual de la UOC, pots accedir també a tots els documents que hi ha al repositori institucional O2.